Muchas gracias por venir aquí a Lago Rosón Menorca, Casas del Lago. Bueno, yo personalmente quiero dar las gracias y la enhorabuena también a Mito y Tony, Elite Ship Biosport, que ya llevamos 5 años colaborando juntos. Es un evento, por lo menos por la parte del hotel, que conlleva muchísimo gasto, muchísimo esfuerzo, muchísimas dificultades para sacar adelante y con un resultado positivo, no? Agrair també a tots els col·laboradors, que supos que sense ells no seria possible aquest esdeveniment, perquè l'administració mai arriba per tots, esport, cultura, i també fa que la temporada turística s'allargui amb aquest mes d'octubre. Des de l'Ajuntament estem molt contents amb la iniciativa de l'October Trail, dir que és un circuit molt tècnic i difícil, però on esperam que cada corredor i corredora disfruti cada quilòmetre. Volem felicitar a Biosport, Elite Ship, Casas del Lago, també a Bosque Lozano per aquesta gran iniciativa. Són 5 anys ja de l'October Trail, una carrera que mou a més de 1.500 corredors i altres participants amb altres modalitats. I jo voldria destacar que l'October Trail no és una carrera més, sino que realmente es un festival de deporte a Menorca. Nos hace muchísima ilusión participar una vez más en este evento. Esperamos que podamos colaborar muchos años más, que la gente disfrute, lo pasen lo mejor posible este fin de semana. Al final jo crec que aquest esdeveniment el que fa és representar molt bé el que volem nosaltres com a empreses, com a Elite Ship, com a Biosport, que és integrar un esdeveniment esportiu que ja sigui com una forma de vida. Estratègicament vam posar fora de temporada les 4 curses i bueno, crec que ens està funcionant. Aconseguir 1.500 participants el mes d'octubre amb tot l'allotjament ple de calambós, no només aquest hotel, tots els altres. Per primera vegada aquesta cursa arribant quasi a un 50% tant inscripcions masculines com femenines. L'únic que puc dir és que farem feina perquè Silla tingui un millor October Trail cada any i dur nous esdeveniments perquè crec que és el camí que hem de dur. I per altra banda també el que fa és apoyar el sector turístic, que també és molt important. Un tipus de turisme que respecti el medi ambient, que respecti la natura, que cerqui també l'esport. Això té un impacte de 2 milions, aproximadament de 2 milions econòmic directe, de 2 milions i mig, per tant és molt important, no? Que des d'una subvenció que donem aproximadament de 40.000 euros, que tingui un impacte de 2 milions i mig, és una rendibilitat important. Per tant, des del Consell Insular apoyam aquest tipus d'esdeveniments, donarem recolzament en aquest i en els futurs i creiem que aquest és el camí que tenim que seguir per al turisme que volem a Menorca.